Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Celebració i reivindicacions en el 8M. El sindicat CESIF alerta de la saturació que s'ofereix l'Hospital de Gandia. Actes per tota la comarca de la Safor per a celebrar el Dia Internacional de la Dona. Un 8M reivindicatiu on les dones alcen la veu per a reclamar una igualtat real. Els actes institucionals en els diferents municipis han estat protagonitzats per la lectura de manifest. I en un dia tan assenyalat com és el 8M, el programa L'Anàlisi de Telesafor i Radio Gandia Ser s'ha centrat en les principals reivindicacions de la dona a nivell local. Qüestions com ara el centre d'atenció 24 hores per a les dones en Gandia era un dels temes que reclamava la representant del PP, Cristina Moreno. Es poner en marcha uno de los puntos que el programa electoral del gobierno socialista no ha llevado a cabo. Es el punto, por ejemplo, 98. En colaboración con la Generalitat Valenciana se instaurará un centro 24 horas que ya tienen ciudades como Valencia, Castellón, Alicante y Denia. La titular de l'Àrea d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, la socialista Juana Navarro, ha donat detalls de serveis que funcionen en Gandia, com és el Centre d'Emergències de la Dona, i que atén a dones que no són de la ciutat, per seguretat. Sobre el centro mujer está creado. Se llama Centro de Emergencias de la Mujer. Son dos pisos que ha donado el Ayuntamiento de Gandía y ha acondicionado para crear este centro. Lleva ya funcionando más de un año. A estos pisos acuden mujeres que están en situación de peligro, pero que no son de Gandía, sino de otros municipios. Porque las que son de Gandía van a otros municipios para alejarlos del maltratador. La representante de Compromís Més Gandia Unida, Alicia Izquierdo, ha reivindicat el papel de la dona i mare, entre altres qüestions. I ara vindria, jo crec, que l'altra rebel·lió, no? Que és la de la maternitat. El problema de la maternitat eixa és que és una maternitat patriarcal. I el problema no és que una dona tinga que triar entre ser mare o treballar o ser política o ser càrrec públic. El problema és que el món laboral és un desastre. El sindicat CESIF alerta de la saturació que s'ofereix l'Hospital Francesc de Borja en Gandia, amb totes les habitacions doblades i 11 pacients instal·lats en observació del servei d'urgències en les últimes hores, a l'espera d'un llit lliure en planta. La central sindical reclama un esforç immediat en atenció primària i un hospital de malalts crònics en la comarca per a millorar l'atenció. La central sindical independent i de funcionaris explica que la situació en l'Hospital de Gandia supera el límit de la capacitat, ja que totes les habitacions que estan en condicions d'instal·lar a dos pacients ja tenen ocupació doble. El sindicat denuncia més a més que els boxes del servei d'urgències ja estan plens, per lo que s'està habilitant llits de pediatria per a col·locar-los en l'espai destinat a teràpia ràpida, ja que l'única sala d'observació no té més capacitat. La central sindical reclama mesures per evitar que aquestes circumstàncies es tornen a repetir. Entre elles, sol·licita més recursos en atenció primària que puga permetre una assistència domiciliària a malalts crònics, ja que en l'actualitat molts són traslladats a l'hospital en cas de descompensació. Ja per últim, CESIF, en la mateixa línia, planteja la necessitat d'un hospital per a malalts crònics en la Safor, com ja tenen altres comarques. Visita Tavernes Puntes. Eixa és l'adreça de la nova web de turisme de la localitat que s'ha posat en marxa fa uns dies i que mostra tots els encants de la capital de la Valldigna. Un projecte replet de continguts audiovisuals amb especial atenció als tours en 360 graus que es mostren en dues seccions, la part més turística i una altra dedicada a les competicions esportives, un destí esportiu que ja es mostrava en l'edició d'este any de Fitur. De la mateixa manera podem conèixer la història de tavernes de la Valldigna amb els seus edificis més emblemàtics o les tradicions, així com en l'apartat de turisme natural, les sendes, paratges, la ruta de sentits i la cova del Bolomor. La regidora de turisme, Lara Romero, ha destacat que amb aquesta nova web es compleix un dels objectius del departament, que era aglutinar tota la informació turística de tavernes en un format adaptat a les noves tecnologies.
Secció especial també per a la gastronomia local i els plats típics de tavernes. Un apartat en el que podem trobar les receptes de la coca de mestall, l'arròs de vigília, la paella de carxofes o plats dolços com la coca d'ametló. Un total de 5 mascletades i la tradicional nit del foc són els espectacles pirotècnics que ha preparat l'Ajuntament de Gandia per a les falles de 2023. El primer tret, com ha succeït els últims anys, serà el Grau de Gandia, que és dissabte dia 11, mentre que ja durant la Setmana Josefina les mascletades seran en l'Avinguda Marquès de Campo, enfront de l'estació de Renfe. Ja saben, totes elles a les 14 hores. La pirotècnia gironina de la localitat valenciana de Pedralba serà l'encarregada de disparar 3 mascletades. La primera, la d'este dissabte, en el passeig Rosa d'Esbens al Grau, mentre que també gironina serà la responsable de les mascletades del dijous 16 i divendres 17 de març. El dissabte 18 serà càrrec de la pirotècnia Vulcano i el dia de Sant Josep la responsable de la mascletà serà Hermanos Fernández, totes dues en la zona de l'estació de Rodalies. A més, pirotècnia gironina repetirà espectacle la nit del foc per a il·luminar el cel de Gandia des del Parc Ausias Marc. Falles escolars en Gandia amb la seguretat vial com a tema central i tenint en compte la sostenibilitat amb l'ús de material reciclat. I el dia 15 es lliuraran els banderins amb estos premis convocats per Moi Motor. Una iniciativa que arriba amb l'edició número 5 i que busca la implicació de l'alumnat en l'anomenada mobilitat 3S, és a dir, segura, sana i sostenible. Es donaran 7 premis, 3 en la categoria de millor falla escolar, altres 3 en la categoria de millor escena i un al ninot indultat. Amb estos premis fallers, Moi Motor busca el benefici de l'educació vial dels xiquets amb la seva participació, premiant els valors d'esforç, tradició i sostenibilitat, sempre amb el divertiment i la creativitat que suposa crear una falla. Vam pensar que el projecte de falles escolars i educació viària, que el divertisques fent, aprenent educació viària i a més aprenent una de les nostres tradicions més importants com és la fer una falla, ens va aparèixer que era un projecte de lo més redó i per el que hem estat apostant durant tots aquests anys i ja hem aplegat a la 5a edició, de la qual estem encantadíssims. Si estem refredats sense cap patologia més, hem d'anar a la consulta del metge? Podem passar el refredat en casa amb les cures típiques? Des d'Atenció Primària del Departament de Salut de Gandia ens donen una sèrie de consells del que podem fer per passar el refredat en casa davant el col·lapse de les consultes per constipats que no requereixen medicació. Són casos que l'únic tractament que ens dona el metge és simptomàtic. Amb un refredat sense més patologies és suficient amb quedar-nos a casa, prendre paracetamol o ibuprofeno per al malestar general, fer vaps amb aigua, no forçar la tos, beure líquids freqüentment, utilitzar sèrum fisiològic per al nas, abrigar-se i no fumar. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.